Sí, després de la històrica manifestació d'ahir, avui ja toca tornar a aixecar-se. Avui, com dius, estem a Paiporta. Aquí, 13 dies després, hi ha molts de carrers on el fang t'arriba fins als genolls. Avui s'ha restringit el pas a voluntaris que no duen maquinària pesada i ara mateix aquí estan fent feina l'exèrcit. Aquesta maquinària pesada i, com no, els veïns són ells qui ens diuen que, tot i els efectius que diu el govern central que han arribat als municipis, aquí aquesta ajuda no basta. Hem visitat, a més, una església, la de Sant Ramon, on s'amaga una història que va salvar vides. Dia 29, el seu rector va obrir les portes perquè 6 dones estaven a punt de ser arrossegades per l'aigua. Avui és un centre logístic on se reparteix menjar i altres productes. També, molt a prop, l'església de Sant Jorge, allà sí que està obert com a església, es dona missa fins des del passat dijous, un servei espiritual, diguem, que molta gent necessita. En cuestión de segundos subió el agua hasta los 2 metros, de debajo de la rodilla hasta los 2 metros fueron segundos. Y después entonces me avisaron desde Valencia que habían 6 mujeres aquí en la esquina de la pared, porque todo esto ya era como si fuese el río Amazonas, ¿no? Oíamos ruidos muy fuertes y eran los vehículos que impactaban contra los muros y las paredes de las fincas que los rompían, ¿no? Entonces me avisan y tenía ahí 6 chicas, me asomé por la ventana y estaban gritando que por favor, que abrieran la puerta. Yo en las misas sobre todo procuro pues dar ánimos, procuro dar esperanza y procuro que la gente confíe en el poder y la gracia del Señor y ya está. Que es creient, pues ho necessitem. Per què veu? Vostè ve des de... Jo he vengut amb la meva neta que m'ha portat perquè no caiguera. I a demanar per el poble que necessita molt.